Som els autors del llibre Ferroviaris en guerra, un llibre que recull una recerca prèvia que havíem fet l'Eduard i jo relacionada amb la depuració que el franquisme va fer en els ferroviaris catalans de la Via Estreta. Bé, doncs el que hem fet és, des d'una perspectiva quantitativa, analitzar l'impacte d'aquesta depuració, en aquest cas a les dones treballadores del ferrocarril. Hem vist que va superar el 50%, i des d'una perspectiva qualitativa també hem analitzat el paper de la dona en els processos sumaríssims i en la recerca d'avals en un context que realment havia de ser molt hostil i difícil per elles.